En nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya té la paraula l'il·lustre senyor Santi Rodríguez. Gràcies, senyora presidenta. Senyores i senyors diputats, prenc la paraula per defensar el posicionament del grup parlamentari popular davant d'aquesta macromoció sobre infraestructures que ens presenta Esquerra Republicana. I val a dir que, en primer lloc, el que volem diferenciar és la forma i el fons. I així com en el fons majoritàriament estem bastant d'acord amb moltes de les coses que es diuen en aquesta moció, no podem estar més en desacord amb les formes que habitualment s'utilitzen. I les formes és precisament allò que ens fa més difícil per part del nostre grup parlamentari assumir moltes de les peticions que es fan en aquesta moció. Exigir, reclamar, pagar, traspassar és molt fàcil pels diputats de determinats grups que quan han estat al govern segurament no han tingut la mateixa amplitud de mires pel que fa a les infraestructures. Ara, quan hi ha hagut canvis de governs, començar a reclamar, a exigir, a accelerar que es facin totes aquelles coses que ells no van ser capaços d'impulsar quan tenien capacitat d'influència sobre el govern, tant de la Generalitat com per part del govern de l'Estat. I és en aquest sentit que el nostre grup ha presentat un total de 29 esmenes en aquesta moció, intentant corregir precisament la forma de la moció, intentant arribar a una forma que nosaltres entenem que és molt més acurada i molt més adequada a les circumstàncies actuals. No oblidin vostès, hi ha un nou govern a l'Estat de fa escassament 2 mesos i mica en mica es van trobant els pastels que li ha deixat a l'anterior govern del Partit Socialista, com per exemple una inversió per fer de 5.700 milions d'euros a la xarxa ferroviària de Catalunya. Molt breument, perquè no podrem tocar ni molt menys tots els punts que s'han presentat en aquesta moció ni totes les esmenes que han presentat, sí deixar clar alguns aspectes. En primer lloc, estem absolutament d'acord amb la necessitat de la redefinició del Pla Director d'Infraestructures o fins i tot fer-ne un de nou, perquè el que s'havia fet amb anterioritat era inviable fins i tot quan es va fer. Es preveia una inversió de 25.000 milions d'euros en un termini de 10 anys que era absolutament inviable ja quan es va fer i això va ser obra de l'anterior govern. Per tant, donarem suport a aquesta redefinició del Pla Director d'Infraestructures. Estem d'acord en que hi han d'haver les inversions en infraestructures ferroviàries que siguin necessàries, les que estan programades tant amb rodalies com amb altre tipus d'infraestructures ferroviàries. Ara, d'aquí a exigir que es realitzi de forma immediata una calendarització per poder... Escolti'm, creiem que la forma en què ens podem adreçar al govern de l'Estat per tal que faci aquelles coses que ens agradaria a tots que es fessin podria ser bastant més correcta i en aquest sentit no estem d'acord amb aquest vocabulari, amb aquesta terminologia. Pel que fa referència als ports, vostès insisteixen una i altra vegada pels ports i respecte d'altres infraestructures que hi hagi una transferència de l'Estat a la Generalitat. Doncs miri, em remeto a les paraules que utilitzava el conseller ahir i que no li vaig contestar en aquest sentit, però deia, escolti'm, no són experts en aerolínies. Doncs escolti'm, així ens han anat les inversions en aerolínies. Escolti'm, doncs deixin que les infraestructures les gestioni aquells qui saben gestionar infraestructures. I segurament aquells que ho saben fer millor són els agents privats. Accessos ferroviaris a Barcelona, absolutament d'acord. Però escolti'm, si no estan programats ni estan fets els accessos ferroviaris al nou port de Barcelona és perquè algú no els ha tingut en compte que es fessin. Algú no els ha tingut. I recordin qui governava fins fa poc a Catalunya i qui governava a l'Estat. Tarragona. No estem d'acord en el tercer fil. No hi estem d'acord. Estem d'acord en l'adequació de la línia Reus-Roda de Berà i, per tant, la sortida del port de Tarragona a través d'aquesta línia amb ample europeu. I també en aquesta línia està treballant el Ministeri de Foment, tal com ho va dir la ministra en el Senat aquesta mateixa setmana. Sobre infraestructures ferroviàries, molt breument un apunt. No és necessari instar una investigació dels accidents, perquè ja s'està fent la investigació. El problema és que si fa un any s'haguessin fet determinades investigacions, com per exemple la de l'accident del Clot, segurament el segon accident del Clot no hagués succeït. Impulsar un pla de seguretat a la xarxa ferroviària, per descomptat, això és el que va vindre a anunciar la ministra a Barcelona fa encara no 10 dies i per tant hi donarem suport.
Priorització del corredor mediterrani. Ens trobaran al seu costat. Però no ens capfiquem amb allò que fan amb altres comunitats. Per cert, no entenc com algun diputat del Partit Socialista surt en aquesta cambra a dir que, escolti'm, aquí el corredor mediterrani, que els altres corredors no serveixen per res, quan el mes de setembre passat, no fa tants mesos, com perquè se n'hagin oblidat, el ministre Blanco acordava amb el ministre francès homòleg que s'havia de donar un impuls entre la regió d'Aquitània i la comunitat autònoma d'Aragó al projecte de reobertura de la línia ferroviària entre Pau i Canfranc. I ara ens venen a explicar que ells sempre han apostat pel corredor mediterrani. I resulta que els seus propis ministres, quan estaven al govern, demanaven una cosa diferent. I ara es posen les mans al cap perquè una ministra del Partit Popular diu que no estaria malament tenir present aquesta línia. Acabo. Dos coses. Com s'ha acabat el temps, dues coses per rematar-ho. Primera, un avís per navegants. Aquells que aposten per la sobirania catalana en infraestructures, els hi recordarem i ho farem de forma permanent, totes aquelles infraestructures que depenen de la Generalitat de Catalunya i que estan aturades i que no es tiren endavant. No pateixin, ho farem. I la segona qüestió, senyor Amorós, si la meitat del temps que han dedicat a redactar aquesta moció d'infraestructures li haguessin dedicat en els 7 anys que vostès han estat en el govern per tal que algunes d'aquestes infraestructures es fessin, avui no seria necessari que n'estiguéssim parlant en aquesta cambra. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats.